La llegenda de Sant Jordi. Hi havia una vegada un poblet entre les muntanyes que estava amenaçat per un drac molt ferotge. I la gent del poble estava molt espantada. El rei i la seva filla, la princesa, que vivien al castell, van decidir que cada dia li donarien de menjar al drac un animal, perquè així no es mengés a les persones. Primer li van donar de menjar ovelles, després vaques, més tard gallines, i va arribar un moment en el que se'ls hi van acabar tots els animals. Llavors la gent del poble va decidir que cada dia el drac es menjaria a una persona i per escollir a quina persona es menjaria el drac van decidir fer un sorteig. El primer dia li va tocar a la princesa i el rei es va posar molt trist perquè només tenia una filla. La princesa va anar a buscar el drac i quan el drac estava a punt de menjar-se-la va arribar un cavaller que es deia Sant Jordi. Sant Jordi amb la seva llança va matar el drac i de la sang del drac va créixer un roser molt bonic. Sant Jordi va agafar una rosa i li va regalar a la princesa. Des d'aquell dia, tota la gent va viure feliç i tranquil·la. Aquesta llegenda ja ha arribat a la fi. Moltes gràcies per veure aquest vídeo. Espero que us hagi agradat. Feliç Sant Jordi!